als que li podria dibuixar la cara, jo la podria dibuixar, se van comportar, no sé com se van comportar, com a agents, no. A mi, un dels agents, mentre m'estava tossigant, l'altre, més grassonet, me va pegar una patada als testicles. Jo no vaig tindre una parada, no vaig tindre un infart, vaig tindre una parada cardíaca per culpa de la patada que em van pegar. Encara m'estan fent seguiment. Senyor alcalde, no sé si vostè s'ha enterat. Vaig estar, me van portar a Bernau, precisament, quan estan agafant les urnes, fins que no van tindre les urnes dins de les seves furgonetes, a mi no em van deixar sortir l'ambulància. Que quan va arribar l'ambulància a Bernau no van poder fer res, me van enviar al Vall d'Hebron. Vostè ho sap, això? Jo només volia deixar constància que la policia, tota la policia, fa el que li manen. Exactament el que li manen. Algú es passe. O no ho sé. Jo només li demano a vostè que pregunti al ministre del seu tripartito nacionalista nacional, que li pregunti a veure si el que havia de fer la policia entrava a pegar patades als testicles dels avis de 70 anys. Serà capaç de fer aquesta pregunta vostè? Jo li faré a vostè. Li farà vostè amb ell? Res més. És molt gros el que va passar. Allí hi havia metges, gràcies a que allí un mestre va rebentar la porta del cap per traure el que li va dir una altra infermera, que hi havia un desfibrilador. Allí hi havia metges que em van fer el massatge, me van trencar 7 costelles, me van ficar 7 extens, gràcies a la sanitat catalana, però a Barcelona. Encara espero rebre la visita d'algú de vostès. A Barcelona em van vindre a veure consellers i conselleres. Gràcies pel que tot que va fer vostè. L'únic que va fer vostè és impedir que tirés els focs artificials. Gràcies. Potser no podien pagar-los. Vinga, moltes gràcies. Acabat.